Sants, ens agradaria saber com et vas introduir en el sector de les cures. Doncs mira, em van trucar d'aquí al Consorci, jo en aquells moments estava a l'atur i em van dir que feien aquest curs de treballadora familiar, que era formació i també hi havia pràctiques. Les pràctiques eren en llocs de centres de disminuïts, a domicilis i a residències. Doncs en seguida vaig trobar feina a domicilis, vaig estar fent unes substitucions, després ja vaig trobar una feina que m'encaixava més per horaris i per tot, per les nenes. I llavors, al cap d'uns anys, quan ja vaig deixar aquesta feina, em vaig tirar currículum un altre cop i en seguida em van agafar a residència i 9 anys que hi vaig estar. Però penso que és una feina que tant homes com dones la poden fer. És cosa de tenir vocació i poder-la fer.